Avui volem parlar d'un doncs, eh, moment dramàtic que es va viure ahir fa cinc anys, un dels moments eh, doncs, que ens va colpir, que va passar al massís del port a Horta de Sant Joan, en què van cremar 1.140 hectàrees i on també van morir cinc bombers eh, del graf de Lleida. Avui som amb nosaltres en Josep Pallàs, bomber, que va ser l'únic membre dels graf de Lleida que va sobreviure en aquell eh, succés, en aquell incendi. I, Josep, molt bon dia. Hola, bon dia. I que, a més a més, és un dels protagonistes d'un documental que es va poder veure fa pocs dies a TV3, el Sense Ficció, un documental del qual és eh, coguionista en Josep Maria Flores. Bon dia, Josep Maria. Hola, bon dia. Uh, ah, ahir feia cinc anys d'aquell fatídic dia i, com cada any, em vau fer un homenatge molt íntim. Oi, Josep, amb famílies, bombers, eh, com va anar? Suposo que cada any, mica en mica, doncs, eh, es va recuperant l'ànim i les ganes de, de tirar endavant, no? Bé, sí, s'ha pres un dia especial, diferent, i bueno, ahir vam reunir-nos eh, a Lleida, on vam fer un acte allà a les 4 de la tarda, amb bueno, representants de, de, del cos de bombers, eh, també va tenir la presència del, del conseller, el director general i altres autoritats, i van vindre pues, doncs, bona part de les, de les famílies, de les vídues i i, i, i dels orfes. En aquesta trobada es va poder comentar, veure el documental que, que s'ha elaborat per part de Josep Maria Flores i del seu equip? Sí, evidentment que en algun moment o altre en vam parlar i bé, tothom està, o la gran majoria de la gent està d'acord amb que ha sigut un, un primer i bon pas per, per mirar de, de, de portar les les aigües a un, a un lloc de més tranquil·litat, amb, amb viure les coses amb una mica més de de calma, però bueno, tot i amb això queda feina per fer i bueno, intentarem perseverar en, en allò Quina feina queda per fer, Josep? Bueno, queda per fer, bueno, la feina que he acabat de fer el documental, el documental crec que a nivell social ha tingut un una molt bona acceptació, eh, uh, tot això ho hem notat, bueno, jo en primera persona i molts dels meus companys també. A nivell de bombers també de nhi do el que ha calat, però bueno, potser per ser la gent de, que més entén del tema doncs sempre són una mica més exigents amb què i demanen, depèn de quines situacions, eh, més explicació, que s'arriben més, a... més a fons. I bueno, crec que hem de continuar treballant en, en aquest sentit per per mirar de, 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 de fer entendre tothom o de mirar d'explicants i que tothom arribi a, a, creure que el que, el que diem és, és, bueno, és el que ens ha sortit de dintre i, i no, evidentment no hi ha res, absolutament res a amagar. També dic que a nivell polític i mediàtic, doncs bé, també ha tingut la, la seva acceptació, el seu efecte, però degut a l'abast que va tindre tot això al seu moment, l'ataca d'oli està molt estesa, molt estesa, molt estesa, i, i bueno, costarà molt recuperar-ho tot, però bueno, jo, si tinc alguna cosa de, de fer és que ho aconseguim fer amb la majoria de la gent. Un documental, si més no, que el que ha tingut, sens dubte, és una gran repercussió, Josep Maria, perquè és el més vist del Sense Ficció. Sabíeu, quan vau començar amb aquest projecte, que hi havia ganes de, de, de saber, de conèixer, què és el que havia passat realment aquells dies, oi? Bé, sempre el que vam intentar, des del principi amb en Carles Caparrós, que és el director del, del documental, um, intentar explicar, sempre ho dèiem, volem explicar una història humana, no anem a fer el relat d'un accident, perquè nosaltres l'obsessió que teníem era intentar fer un documental que ens situés el 2014, mai el 2009. Per què? Perquè el 2009 eh, va ser eh, quan va passar l'accident i quan es van produir tot aquest conjunt de, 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 de desinformació eh, que hi vam tenir, vam estar implicats els mitjans, els polítics, no? Eh, tothom, eh, i en realitat la, la societat jo crec que va entendre molt poc el que havia passat perquè no es va explicar el que havia passat. Es va, es va analitzar molt les conseqüències, la comissió parlamentària, eh, que si gravacions, que si un cert mercadeig d'imatges entre mitjans, no? Eh, la gent que en aquell moment jo estava treballant en un mitjà i, i, ho vaig viure en primera persona, no? hi havia tot un, un, un mercadeig amb tot això i per tant la vista no ens van fixar mai amb els que havien estat les víctimes no? uh, i nosaltres quan vam plantejar-nos a fer el documental vam dir el que hem de fer és donar veu els que han patit l'accident. Que ells ens expliquin com l'han patit i el que era més gran i que ens situava el 2014 era quines lliçons n'han après. No? Jo insisteixo molt en que no ens volíem quedar en una descripció d'un accident perquè ni els bombers, ni en, ni en Pepe, ni en Marc Castellnou, ni en Ramon Valls, ni el, tots els que surten al documental eh, no haguessin acceptat això, no? perquè precisament el que volíem era intentar fer des de la desgràcia, eh, si se'n permet, eh, doncs intentar aportar alguna, algun element eh, constructiu. No? I en aquest sentit era recollir aquestes lliçons que crec que queden com molt ben explicitades en el documental, que a més a més penso que és un, un moment molt potent quan en Marc Castellnou explica eh, que el dia que vam pujar eh, a, rodar amb ell era la vegada 125 que pujava eh, al, al lloc de l'accident, no a la zona zero que, que en diem. No? Eh, clar, una persona que ha pujat 125 vegades allà dalt eh, vol dir que ha fet eh, un procés amb 5 anys, eh, ho vam calcular, em sembla que hi pujava el, uns 30 cops l'any, vull dir que estem parlant de gairebé un, un, cop al mes que va estar pujant durant 5 anys eh, allà dalt per entendre què va passar. I... A, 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 a partir d'aquesta insistència, en Marc, i el, tot el seu equip, tota la gent de Graf, ha aconseguit identificar no, tots els factors que van influir, i nosaltres que hem intentat fer és explicar-ho a la gent, i sembla que la gent ho ha entès i és el que més ens satisfà. No? L'altre dia en parlàvem amb en Carles Caparrós, amb el director, i ens deia això, no? també ens ha sorprès, eh, ens ha sorprès gratament que la gent hagi entès aquests missatges, no? i la gent hagi entès el que va passar. No? Jo ens hem trobat molta gent, eh, sobretot ells, no? que surten al documental, gent que els, els hi diu no? per fi hem entès què és el que va passar allà no? que no va ser un accident que no hi va haver descuit que no hi va haver desorganització que no hi va haver eh, relaxació com es va dir en el seu moment no? sinó que allà hi havia un equip de gent molt professional treballant que va ser víctima d'un conjunt de factors eh, que són els que generen un accident com hi ha un accident d'un avió com hi ha un accident de trànsit que moltes vegades doncs, és imprevisible, o gairebé sempre és imprevisible, no? si no la gent no sortiria a la carretera. I com pot ser, aleshores, eh, que encara hi hagi un advocat eh, d'algunes de les famílies de les víctimes, en Pau Simarro, que, que va emetre un comunicat després de l'emissió del documental, que encara insisteixi en, aquestes, en, aquestes, en aquests punts que tu comentaves, no? doncs que s'havia avisat que hi havia un risc i que no es van prendre mm -hmm. les mesures de protecció necessàries, que hi havia gent que criticava la gestió en el seu moment i que potser aquests no han tingut problema en el documental, mm -hmm. no hi ha encara una unitat de criteri perquè fa a les, a les famílies de les, de les víctimes? No pues, jo, senzillament, penso que és perquè bueno, tot això forma part d'un procés, hi ha gent que l'ha pogut passar i altra que no. Jo entenc perfectament el que pugui dir el senyor Cimarro i, i el que defensa, i s'ha de respectar i escoltar mm. eh, el que puguem dir. Només faltaria. I, i bueno, intentar ajudar a veure si es pot encaminar a tothom cap a aquest sentit, perquè si algo pretenem traslladar, el 100% és la veritat del que, del que creiem que va passar els, els més afectats. Ja ho dic, jo no, tampoc descansaré massa tranquil fins al dia que no, que no sàpiga que totes les famílies estan dormint tranquil·les en aquest sentit, sàpiguen que el que diem o el que també estic jo dient és, és la veritat. Fins a llavors potser serà la, la culpa nostra o meua de no haver sàpigut traslladar-ho. Uh -huh. Per altra banda també hi ha, bueno, hi ha un tema d'indemnitzacions i que s'ha d'acabar de tancar, que evidentment, també és una part important en l'administració de jugar el seu paper d'una vegada per totes, i no deixar que s'allargui més això o pugui caure una altra deriva judicial, que allò seria tornar a obrir el meló, literalment, i ens portaria eh, cap al 2009 i cap a... Ves a saber què. Mm -hmm. Perquè tornaria a ser el que va ser en el seu moment, que, que tot això es va portar a un debat de taula, un debat de bar, on semblava que tothom sabia de tot, i bueno, com jo no tinc opinió sobre física quàntica perquè no en sé depèn de qui ja s'hauria dedicat amb el seu tema i deixar-nos fer els bombers, la nostra i amb, amb tranquil·litat, perquè després jo no hem tingut suficient. Mm. Josep Maria. Uh, no, jo insisteixo amb el, amb, el, amb el que he comentat abans. No? Nosaltres sempre vam voler situar el documental el 2014 i no el 2009 perquè per intentar avançar. No? Uh... Hem de recordar que penalment el tema està liquidat. Des del punt de vista penal, l'Audiència Provincial de Tarragona, no els bombers, no el PP Pallàs, no el Josep Maria Flores, ni l'administració, sinó l'administració la, la judicial, l'Audiència de Tarragona, eh, va arxivar en tota la situació penal que es havia obert contra el famós Delta Zero, no? <coughs> eh, que havia liderat l'advocat que tu has comentat abans. No? Per tant, eh, eh jo que aquest advocat eh, continuï, diguéssim, insistint amb, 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 el que hi ha en el seu moment va insistir, em sembla molt respectable, com diu el, el PP. Jo crec que aquí s'han de respectar totes les, totes les opinions, però sí que hi ha un fet irrefutable, que és que aquesta via està tancada de manera oficial i no es pot tornar a obrir. Per tant, eh, en aquest sentit, totes les opinions són respectables, però s'ha de no s'ha de contribuir a aquesta desinformació. En altres coses, perquè també aquesta desinformació, insisteixo, va ser la que va provocar el 2009 que la gent no entengués què és el que havia passat. No? I en aquell moment hi va, i molta gent va jugar a aquesta informació, no només mitjans com dèiem abans, i polítics, no? Sinó també potser algun advocat també hi van contribuir, no? Volent o no volent, però hi van contribuir. Per tant, jo crec que en aquest sentit eh, la, la millor puresa o la millor manera d'entendre de, és escoltar els bombers, els protagonistes, els que van patir l'accident, escoltar què va passar. En, en, en Carles Caparrós, quan, quan estàvem fent el rodatge, eh, vam estar 10 dies rodant a Horta, eh, a les entrevistes en vam, en vam gravar, crec que 27 en surten 18 en el documental, però vam rodar 27 entrevistes. La que dura menys dura una hora i mitja de gravació. Tenim, per tant, gairebé 60 hores de gravacions d'entrevistes. Eh, uh, amb bombers, amb més familiars... Eh, uh, vull dir que tenim molt més material. Uh, evidentment, per una qüestió de metratge de TV3, ens doncs havíem de senyir els 58 minuts que finalment dura, i per tant, um, el, en, en aquest sentit vam haver de retallar a l'hora de retallar mai van voler perdre missatges i no els van perdre. Tots els missatges hi són, en el documental. Van perdre potser profunditat de dir algun missatge, doncs, per exemple, quan la Marta Miralles no? Eh, doncs parla de, de ben quina qüestió tècnica, no? Eh, doncs, hi havia més opinions que aprofundien. Quan, per exemple, parlem del tema de la gestió forestal, hi havia dos experts forestals que aprofundien en aquest missatge. No? Però, ja et dic, que en la versió curta no se'n perd cap de missatge, potser es perd una mica de profunditat. Ara estem amb la idea, eh, acabant de negociar amb TV3 i amb la productora Brutal Mèdia, de poder fer una versió una mica més llarga pel documental, ni que sigui per consum dels bombers, no? El que deia ell, per també ajudar a entendre, tot i que està molt ben rebut pel, pel col·lectiu de bombers, que, que realment el documental també sigui una eina eh, de formació pels pel mateixos bombers, no? Perquè realment eh, bueno, la, la història està molt ben explicada i jo crec que, que els, els protagonistes que surten al documental expliquen molt bé, molt honestedat eh, el, el que va passar i és molt pedagògic en aquest sentit i clar, el, el, el que més et, et sorprèn és a, uh els elogis eh, o el, el fet de trobar-te gent pel carrer que diu he entès què va passar. No? I per tant, jo més que amb les crítiques, que les entenc i les hem de respectar i les hem d'encaixar, em quedo amb, el, amb les bones valoracions no? de, de les desenes de persones que, que ens ho estan dient. No? I, i l'èxit d'audiència del documental no? que va fer que, que, que t'avali en aquest sentit. No? El, PP, el, el, discurs del PP, eh, que és el primer que va a dalt i diu no hem de buscar culpables, hem de tenir clar que hi ha responsables. Aquesta és la gran el gran missatge que hem d'enviar, no, no podem buscar culpables. del del documental, sí, sí. Uh, per tant, escoltem escoltem en Josep i tant eh? uh, en el sentit, en quin moment tu també fas aquesta aquesta d'introspecció de de introspecció de pensar a quin no hi ha cap culpable? És en el mateix moment després al cap d'un temps o, o quan veus clarament i i tu ja et convences absolutament que això ha estat un accident. Bueno, com, com bé deia, pues, doncs, tot és part d'un procés. Jo, quan em vaig despertar, pues, doncs, també no tenia moltes coses. També assenyalava culpables, mirava eh, a tot arreu i, i no en tenia com ha pogut, hi ha pogut passar una cosa així amb, amb, amb un dia que anàvem a fer la feina, que feia cada dia o tantíssimes vegades han fet i de la mateixa manera. I, bueno, a poc a poc, anant... primer refent-me a mi i després amb tot aquest temps he parlat amb moltíssima gent, amb moltíssima gent, amb moltíssima gent, i he anat construint tot el que, el que tinc al cap avui en dia. I sempre vaig a la frase de que partint de la base de que ningú, ningú volia que passés allò, doncs no cal senyalar algú directament perquè, perquè no el veig. I com que no el veig, però sí que veig una gran responsabilitat global, general, i a més a més, havent vist com se'n va anar de mare tot absolutament amb la contribució de tothom, doncs apelo una vegada més a la responsabilitat de cadascun, però quan dic de cadascun dic de cada bomber quan va a treballar cada dia al parc, de cada ciutadà quan va amb el cotxe i no tira un cigarret per la finestra, de qualsevol dels mandos de, de bombers quan estem amb un dispositiu, eh, del tractament que té de qualsevol incendi eh, els mitjans de comunicació, que sempre es parlen d'hectàrees cremades i no es parla d'hectàrees que han salvat i això minimitza tant la, la realitat que fa, fa estar a vegades llàstima de sentir-ho així i evidentment també llançar el missatge als polítics de que mai més en cas d'una desgràcia ja sigui d'on vingui pues, utilitzen les coses per, per tindre les seues picabralles bueno, de taula que porte, les porten més allà per això apel·la la responsabilitat absolutament de, de tothom i ara en, en, encara més perquè estem en un moment on podem mirar d'ajudar a tancar la ferida d'una certa manera i si no aprofitem aquest pas, aquest moment aquests dies eh, d'aquí un temps em sembla que serà bastant més difícil Tu mateix parlaves que s'han d'extreure lliçons de tot el que va passar, que el documental també ajuda a extreure-les aquesta crida que fas, és a dir que a, tothom, a la responsabilitat de tothom de tots els actors que, que juguen en aquest taulell Creus que s'han fet canvis, que s'han millorat coses perquè <laughs> tot i que va ser una situació excepcional, eh, però que no es pugui tornar a repetir el que va passar aleshores? Home, evidentment que amb aquesta vida l'humà només aprèn que, que mastegots, com diem el Pallars, que, que a, mesura que caus, no? depèn d'aquí, de pues, ja hem mencionat el cas de l'incendi de Tivissa. Eh, però al el 2012 els incendis de... quan el, el, el Pirineu cremava en bloc, el que era el mes de març del 2012, també va haver algun altre incendi per allà dalt que, que bueno, que hem vist que el potencial que tenia i les carrers que podia fer l'incendi que no el podíem accedir degut a la pendent eh, es va decidir no atacar deixar que fes la seva evolució perquè no hi havia cap, eh, cap vivenda per allà dalt estic parlant concretament de l'incendi de cap d'ella eh, i van deixar que més la muntanya no posar risc als bombers ni a ningú i actuar quan es pogués actuar eh, a nivell operatiu jo com que m'acostumo a mirar sempre el mas mig ple que mig buit, suposo que per això estic aquí estic així de bé, doncs vull veure i vull creure que, que sí, que s'han fet, fet coses, igual que veig que aquests dies pues, doncs, algunes eh, entrevistes o, o articles a diaris que van en un altre sentit bastant diferent del que anaven amb, amb aquell dia. I el fet, per exemple, de que ahir també amb aquesta trobada fent l'homenatge que es mereixen, que li fem cada dia als nostres companys, no? però que va ser puntualment ahir el dia 21 perquè feia 5 anys, també ens veure'm veure amb el, amb el conseller, amb el director i amb, i amb gent de l'àmbit polític i, i bueno, pues, els que estàvem allà eh, pues, van demanar disculpes per si havien fet alguna cosa malament que alguns antecessors seus pues, possiblement, possiblement no havien fet vull dir que cal aquesta catarsi perquè si continuem amb la dinàmica de de tirar els pedres al teu lat, pues, bueno, acabarem fent-nos fent mal. I em sembla que ja som bastant madurs tots per, per mirar endavant i, i jo per la part que em toque tinc ganes de que sigui així perquè també ja començo a estar una mica cansat de tot i, i necessitem pues, una mica més de, de calma i tranquil·litat que no hem sortit de les flames per caure els braços sinó per sortir d'una manera definitiva de tot això T'ha ajudat tot el procés que heu fet amb el Josep Maria, amb la gent del documental, per poder explicar eh, a la gent el que va passar? T'ha ajudat a tu personalment, també? Sí, sí, evidentment. Vull dir, el, el documental o el que em pogués vindre a partir d'ara és fruit del camí que hem anat fent des del dia que crec que em vaig despertar. Em sembla que sempre ho he tingut el subconscient, que volíem que algun dia passaria alguna cosa així, però això tampoc he sortit abans a fer cap comentari de res, perquè creia que ni estava preparat i podia embolicar més les coses. Si estic aquí una altra vegada i comentem això i hem fet el documental i veurem el que vindrà més endavant, és perquè em sento segur i convençut del que crec i del que fem i ja us dic que percebré el màxim possible per, no mirar que van de convèncer ningú, sinó d'explicar-los la veritat als qui toque i, i, que, que em en puguen entendre en aquest sentit i sobretot a, als qui més els hi devem demanar disculpes, que són les famílies dels, dels nostres companys, els que no ho puguen haver vist així encara que bueno, en podem parlar les vegades que vulguen i si no, doncs pues, pues, pues no, no? I, I, sobretot pues, també ajudar a la meva gent, als meus companys, que, del col·lectiu i companys que, que crec que, que mos ho mereixem més que ningú. Sorprèn sentint a dir que tu has de demanar disculpes d'alguna cosa. Bueno, jo si sóc part d'aquesta aquest, història també segurament alguna cosa malament he, he fet. el dia que pujava cap allà dalt pues, bueno, també podia haver estat més alerta o ajudar els companys que tenia allà pues, per potser haver vist o potser haver deduït, o potser haver no sé què, no? Crec que si no mos posem tots una mica al davant de tot i jo crec que he de ser el primer mmm, malament anem i ja espero que si la gent o la majoria de les persones que ens senten avui veuen que, que si nosaltres estem aquí i pues, al davant de tot això pues, que menys que intentar contribuir i deixar si es fa crítica que es faci a dintre casa i, i bueno, hem de mirar cap endavant si no pel futur que vindrà per les nenes aquestes tan boniques que veig aquí davant o, o els orfes. Les filles de Josep Maria pues, em sembla que deixarem les coses pitjor del que estaven i no, no és aquest el plan. Tu mateix dius en el documental que, que, que no ets el mateix, evidentment, des d'aquella nit. Uh, Què és el que més ha canviat en tu? Doncs pues no ho sé. la veritat és que de dir, potser els que tinc al voltant. I com que bé. em sembla que m'he portat bé amb ells, doncs pues potser en parlarem bé, no? Però bueno, suposo que tota la vida et condiciona i et marque eh, per, per bé o per mal, no? Jo em sento segur, tranquil i confiat eh, de tot el, el, que hem anat fent aquest temps i, bueno, si algo positiu un puc treure de tot això és tota la gent que m'he trobat pel camí i he conegut grans persones i grans amics com els que tinc al costat avui com, com companys que, que no coneixia com gent que m'ha escrit i miro de contestar-los a tots i les persones pues, que et vas trobant al, camí és, és, el més, bueno, és lo més increïble que et vas poder trobar i, i, entre tots pues, han fet que també puguis estar aquí més o menys eh, com cal. El que no ha canviat és, no, no, sabem els que no, no hem fet mai de bomber, no sabem mai com qualificar si el que teniu és valor a l'hora d'enfrontar-vos al que us enfrontava, o el Josep Maria deia, els bombers entren allà on nosaltres ens estem sortint i estem fugint i els bombers, els bombers hi van, no? No sabem si és valor o inconsciència eh, el que us porta a a, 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 fer aquesta feina no? tan, tan, tan perillosa. Jo no ho sé, suposo que jo vaig mamar, ho vaig viure del meu pare, que era bomber voluntari a la Pobla fa anys, i tot aquell col·lectiu de gent que he havia que, que sense voler Eh, res més a canvi volien donar pels demés. I em sembla que som, som bombers, som també els Mossos d'Esquadra amb la seva feina, són els agents rurals, són les ADFs, són... bueno, tothom qui es dedica a aquest món, a eh, ajudar una mica els demés, pues, sap el valor d'aquestes coses perquè el que transportes d'ajudar amb algú és és, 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 va més enllà del, de, del sou, va més enllà de, de qualsevol altra cosa. I, i bueno, suposo que és, que és això, i ja et compensa prou i deia que el que no ha canviat és que tu has tornat a treballar Quin, Quina feina estàs fent? Per, per la gent que no recordi el que et va passar, vas tenir cremades el 70% del cos, però has volgut tornar al cos de bombers. Pots tornar a la feina normalment? Pots ajudar els teus companys en, en la tasca que fan dia a dia? Eh, espero que ajuda més que estorba, tot i que si estorbo no m'ho diran. Però sí, continuo... A... Jo sóc bomber, bé per dintre i a vegades de tant en tant em poso la jaqueta groga per fora i sóc graf, però sóc bé per dintre i sempre ho he sigut. I faig la feina pues, doncs, que últimament estava fent, no passa que ara estic escrit a la unitat tècnica, estic amb un règim de segona activitat, eh, puc viure a la, allà on vull viure, que és el meu poble, el poble de Segur, treballo amb els companys de la unitat de graf de Lleida de, de dalt, la part del nord, i bueno, la veritat és que no paro de fer quilòmetres aquest mig últim any amb el meu vehicle eh, mm -hmm. per tot arreu per ajudar a posar una mica les coses a lloc i bueno, faig el, el que em vídeo us fer de moment, ja veurem amb el temps que farem més, no? però de moment m'agrada fer això tinc la possibilitat de poder tornar a fer i només puc estar agraït a que, a que em deixin fer-ho a vosaltres, Josep Maria també us va canviar, eh, com a persones, el fet de poder conversar tantes hores amb en, amb en Josep i amb, i amb la gent que va ser allà aquell dia. Sí, entendre entendre molt millor el que va passar i descobrir la dimensió humana de de la, de, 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 de tots, no? Abans tu deia el PP deia que, que que, que n'has après, no? D'en Pepe n'hem après de tots, no? Però d'en Pepe hem après aquesta fortalesa, no? Aquesta... Fa dos anys, eh, quan començàvem a parlar-ne, eh, ell sempre em deia, oh, però és que jo sóc de parlar poc i, i, i bueno, escolta, hem anar mica, de anar mica mica. Ja no, i ara dones n'adones que és de parlar poc, no, però és o sigui, de poc i concís. Jo sóc d'aquests que parlo i, i la meitat de les coses es poden es poden obviar i en canvi en en PP eh diu poques coses, però totes les, totes les que diu interessants, no? Jo penso que l'autoritat d'ell i de tots els que van intervenir i que surten en allà, no només eh l'ha captat bé l'espectador, eh, sinó que realment un altre l'equip que està allà eh que vam fer tot el procés, el rodatge, el muntatge i tot plegat, eh, realment bueno, hem après moltes coses, hem après valors humans, que una mica és el que volíem traslladar en el d'allò, i retorno al principi això que deia, no? que no volíem fer un documental per explicar un accident, sinó que volíem fer un documental per explicar una història humana de superació, no? Mm -hmm. a partir d'un accident, però que és una història humana d'una superació personalitzada amb en Pepe Pallàs, però extensible al cos de bombers. No? I una mica es el mateix documental abans tu apuntaves, ha fet aquesta funció terapèutica no? en el col·lectiu, no? i la gent que hi ha intervingut. Nosaltres ens satisfà això, però a més a més, si eh, hem aconseguit arribar amb uns missatges eh, socials i entrar a la societat en aquest sentit, doncs eh, ens donem doblement per satisfets, perquè realment era el que preteníem i no era, no era fàcil. No? Una lliçó de vida, sens dubte, el que ens ofereixen Josep, en Pepe Pallàs, en aquest documental i el que ens ha explicat avui al matí de Catalunya Ràdio. Recordeu que el TV3 a la carta, el gran silenci, Horta de Sant Joan, el podeu recuperar quan vulgueu. Moltíssimes gràcies a tots dos per haver-nos acompanyat avui al programa. A vosaltres. Moltes Fins gràcies.